Anem a parlar de campanes, de tocs de campana, de bona gent que estima la tradició, però això de tota la vida de Déu, de fer els tocs de campana a la manera tradicional, a la manera manual. Hi hagué la cosa aquella de mecanitzar-ho i electrificar-ho i això no, això ni és toc de campana ni és res. Però, clar, això que vos ho explique jo, que jo no tinc ni idea, que vos ho expliquen ells, que són mestres i que saben, l'Associació de Mestres Campaners d'ací del Cap i Casal. Mireu quina quadrilla, han vingut a visitar-nos i a contar-nos coses de les campanes, de la tradició dels campaners. A veure, ella és Mari Carmen Feliu. Què tal, Mari Carmen? Com estàs? Bona vespre, molt bé, gràcies. Vicent Mesa, que és un dels mestres i dels impulsors d'esta associació, ara me contareu. Adrián García, com estàs, Adrián? Molt bé. Molt bé. Tu també tan jove li pegues als tocs de campana? Sí, jo des de xicotet m'agrada molt. Des de xicotet, que bé que l'afició continua en les noves generacions. I Raúl Rubio, no és que tu no sigues jove, perdona que... No, m'han dit que Raúl Rubio, a banda de tocar les campanes, té altres aficions, però bueno, qui no té altres aficions? Però de veres que és una bonica afició, arrelada en les nostres tradicions. És la idea, Mari Carmen, recuperar el toc tradicional a la manera manual. Això poquet a poquet esteu aconseguint-ho, eh? Sí. Tenint en compte que l'electrificació té el seu perquè. Abans el campaner era home que estava a nòmina en la iglesia i d'alguna manera estava fijo, diguem. Però clar, aquestes coses no es poden mantindre, es va tindre que electrificar. És una llàstima, però és aixina, és la història. Nosaltres volem recuperar això per a donar-li un altre toc d'harmonia, per a donar-li la musicalitat de sempre. Cada un de nosaltres tenim la seva, cada colla o això té la seva consueta, ja saps que consueta ve de consuetudine, costum, per tant, ahí està, la tradició en peu. I cada un, a més, efectivament, cada colla toca o interpreta d'una manera particular. Inclús ells que tenen la oïda ben fina saben distingir, a banda de saber distingir cada campana i cada campanari, és a dir, avui el campaner està un poc trist, perquè avui la manera de tocar inclús arriben a això. És una cosa realment extraordinària. Clar, a veure, quines diferències per a que ens ubiquem, els que no tenim massa idea, del toc electrificat al toc natural de campana? Guanyem en naturalitat, en musicalitat, però en què es podria distingir? Pues per una banda hi ha improvisació i per altra banda el que són els martells electrònics no poden imitar al 100% el que fas en la mà i la vibració per a poder fer un repic com es feia abans. O sigui que diguem que els motors actuals fan una imitació però sense aplegar a ser al 100% ni xam ni mà que li poses, que dius tu, si està d'ànim, que t'eix millor quan estàs content i t'eix una miqueta pitjor quan no estàs tan content, saps? És una personalització. Una personalització que, en fi, la Iglesia necessita el seu servici. Si no té campaners, pues és un apanyo, però tenint campaners, pues sempre s'agarra millor el que és la mà humana del campaner. Ser un campaner estirant de la campana és una altra cosa, efectivament. Adrián, i tu tan jove... M'alegra, m'alegra moltíssim que hi hagi gent jove seguint les nostres tradicions, però tu quan te pica el cuquet de ser campaner? Això per què ha sigut? Cosa familiar o com? No, jo des de xicotet jo visc en el Cabanyal, entonces la meva família sempre m'ha dut des de xicotet a les processions de Setmana Santa i jo des de xicotet veia sempre les campanes de l'església dels Sánchez del Cabanyal i jo des de xicotet sempre deia jo tinc que ser campaner, jo tinc que ser campaner i pensava jo. I hasta que l'any passat... Però tu ja coneixies el treball dels campaners, havies entrat a un campanari, havies vist com era això? No havia entrat mai. No? Però tu ja t'imaginaves de nano que allí hi havia unes persones tocant les campanes? Unes persones, bueno, allí en els Sánchez de normal mai ha anat ningú a tocar a mà, però clar, jo me ficava en internet sempre i mirava gent tocant les campanes i m'han informant i vas veure la colla de campaners i vas conèixer a Raúl, a Vicent i a Puig per primera vegada a la parròquia de Sant Sebastià, Raúl, i allí va ser la meva primera volta que volteig una campana. I a partir d'ahí, mestre campaner, i ja estàs en la colla, ja t'enganxares una volta, te fica el verí. Hi ha tot un calendari, pel que he vist, de tocs tradicionals, diguem, en la ciutat de València, en funció també de cada una de les esglésies. No sé quin seria els tocs imprescindibles, el que qualsevol aficionat a que vulgui escoltar, voltejar campanes, mira, estos dies no te'ls pots perdre. Per exemple, quins serien? La Mare de Déu,
No, Precís, això és clau, precís. clau. Corpus, Perfecte, muy bien. els dos Sant Vicenç, Muy Pasqua, bien. Muy bien. Nadal. El Això 9 són- d'octubre també. 9 d'octubre també se fa. Dia de la Mare de Déu, per què mos és el primer sempre que pensem en un dia de volteig de campanes, pensem en el dia de la Mare de Déu? Crec que és un dia que sonen les campanes per tota la ciutat d'una manera... No sé si hi ha un altre dia que sonen tan de gala, no? Sí. Home, s'intenta. No, que s'intenta perquè n'hi ha retorns que, clar, diuen ai, que a les 12 és la missa, perquè lo tradicional és a les 12 l'Àngelus i tot és a seguir a la seu. Però si la missa, no sé quantos, pues entonces t'apanyes a lo que pots. Així estem veient com és el treball des de l'interior. Això és campanar. És l'església de Campanar. Sí. Com... Això és l'encollat. Exactament, això volia que m'explicares, Vicent. De quina manera se coordinen els tocs, els badalls, el ritme, cada corda? Això és un art. Així estàs veient, per exemple, que al voltejar la tècnica és enrotllar, estirar i enrotllar per donar l'impuls a la campana, i quan ja no queda corda se dona un últim impuls en la ballesta i ella mateixa per inèrcia va agarrant la corda i has d'anar en la mà molt de cuidado perquè no s'enganxe en el capçal, en la part de dalt de la trutxa, de la fusta. Entonces això afavoreix molt a l'hora d'aprofitar la mateixa campana que vaig a tocant ella, més que tocar a mans, que és com està tocant el de l'esquerra. Això és molt útil, la forma aquesta de tocar, però clar, és una tècnica que fa falta d'aprendre-la. Falta un físic, a més contundent, un físic a més harmonitzat en la manera en la que està voltejant la campana, perquè quan tu pegues l'estiró, el badall passa en el moment. S'ha d'estudiar i m'imagino que cada campana, no sé si cada campana té una personalitat distinta, seria molt a dir o què? Sí, cada campana té el seu son, tenim campanes nosaltres preferides, en concret a mi de les que més m'agraden és el Jaume de la catedral, que els campaners antics li diuen la plorona, perquè al sentir-la era com un plor, aquesta campana. La Maria del Carmen, també, de la parròquia de Santa Creu, i ja fora de les fronteres de la capital, la campana de foc de Llíria, una campana del segle XVI, de 1500 i pico, preciosa, que desgraciadament està badada i es té que soldar en Alemanya. Entonces d'ací faig una crida perquè tot això se pugui dur a terme, perquè és una de les campanes millors que tenim en la comunitat valenciana. Les campanes ben conservades, que tenen una història llarguíssima, mantenen aquesta sonoritat extraordinària, però quan tenim un cas com el que està comentant Vicent i alguna que està badada, s'encarregueu vosaltres del tema de la reparació? Això ho tenen que fer professionals, però coordineu vosaltres, tireu una maneta a veure on reparar determinada campana, etc. Sí, normalment abans de tocar sempre se fa una visteta al campanar, de manera que es puga deixar constància o fer un informe de l'estat de les campanes de la mateixa sala de campanes i aconsellar o demanar quina és la restauració a fer. Moltes vegades el mestre m'explica, mira, cada campana té una nota musical i té que recuperar-se. Si hi ha qualsevol càrrega de productes, jo que sé, s'ha estropejat pel temps o estan badades conforme la de Llíria, tot això hi ha que informar-ho per a que en un moment donat les cases de manteniment puguen acudir i fer el treball. I Adrián, per la sonoritat de la campana, tu sabries dir-me, estic escoltant el campanar d'ací o d'allà. Arribeu, sí, no m'ho puc creure, arribeu a tindre aquesta oïda de distingir un campanar de Jo estic en ma casa i, per exemple, en ma casa se sent la del Sánchez del Cabanyal, s'arriba a sentir la del Rosari i com a molt la del Grau ja menys, però també se sent. Jo estic en casa i a vegades comencen a voltejar i jo dic, mira, esta és la de Sánchez, esta és la del Rosari, esta és la del Grau. Jo sí que sé dir quina és cada església quan... És al·lucinant, Adrián i amics, com se conserva en la memòria el toc d'una campana. De menudet em vaig criar en el que avui dia és un barri de Gandia que es diu Beniopa. Aquell campanar se me va clavar dins de mi i ara, per avatars de la vida, he tornat a escoltar-lo perquè on estic puc escoltar el campanar de Beniopa
ja tinc una garbera d'anys, un muntó d'anys després, i t'asseguro que la connexió en aquest so és automàtica, és una cosa, me porta a la infància d'una manera ràpida. És al·lucinant com a més les campanes, una volta sabem la història de les campanes, no, Raül? Per exemple, no? Parleu qui vulgueu, les campanes en temps eren un mitjà de comunicació, no? De la ciutat cap als homes del camp, i bueno, si havia faltat algú, hi havia una quantitat de tocs que diuen coses, no? Que explicaven coses. Sí, perquè potser a l'hora de l'Àngelus n'hi ha pobles que es toquen a la 1, en la ciutat és a les 12, però en seguida la gent se parava i se posava a resar. Quan a lo millor era lo de tancar muralles, que ara no n'hi ha muralles, però se toca simbòlicament. Entonces, pues, són coses que encara que no es gasten, però tindre-ho simbòlicament perquè la gent pues, se'n recorde. O en Llíria, quan repicaven, dient xiquets a escola que ja repiquen. Saps? O sigui, també n'hi havia un toc en Llíria que era el d'obligació de missa, que jo sàpiga és exclusiu de la localitat de Llíria, que se feia a les vespres o sigui, dissabtes i festes de guardar la vespra, perquè la gent sabera que a l'endemà era obligat sentir missa. O sigui, que era molt pràctic. Era molt pràctic. Estava donant molt... Ens marcava el ritme de la vida en l'antigor. I ni te dic, efectivament, en temps en els que hi havia muralla, efectivament, tenies que anar tocat per a que vingueren o tocs d'incendi, tocs realment tradicionals fantàstics. Tenen per així a dir-ho les campanes, home, no sé si dirà ànima, imagina que per a vosaltres sí, no perquè les estimeu molt, però diguem una història, i inclús també una matrícula, una firma del mestre que les va fer, hi ha tot un catàleg de les campanes. Hi ha algunes que sí, altres que no, tenen la fetxa, tenen unes creus, unes epigrafies, una història, llatí, en castellà també, tenen escuts, també, sobretot les de després del 36, en els anys 40, cada campana té, també n'hi ha campanes en forma romana, fora d'ací, de la Comunitat Valenciana, cada campana té la seva història, però l'important és la sonoritat. T'ho dic perquè jo de menut vivia en el carrer Portal de Valldigna, i entonces ahí sí que coneixia quan tocaven les de Sant Nicolau, les de Santa Creu, les dels mercedaris, tots els campanars, que està ple de campanars, de sentir-les amb molta assiduïtat, sabia d'on eren. És al·lucinant. I què fan les institucions? Tenen una maneta? Tenen suficient interès en els campaners i en els tocs tradicionals i en fi, en ajudar-vos? Esperem que siga aixina. Esperem que siga aixina, donat que, com parlàvem antes, se fan els informes per a veure l'estat de les campanes o dels campanars, pues que una volta això estiga en marxa, les institucions es facin avant i aconseguim efectivament alguna ajuda. Clar que tu ja saps que en aquests temps que corren n'hi ha coses que se consideren més prioritaris que això. Per tant, mira, és qüestió de temps i qüestió de paciència i saber el lloc que tenim. Salvaguardar la nostra tradició, els tocs de campanes tradicionals i manuals. Això se dedica a esta colla, i jo els agraeix moltíssim que velen per esta hermosa, per tan bonica tradició, i sobretot, veure, gent com tu, Adrián, que té tant d'interès i que compta d'estar en altres coses, o davant de les xibolles i les maquinetes, estàs tan enamorat dels nostres tocs de campana. Què vol dir? Que n'hi ha futur. Això és, sí senyor. Raül, Adrián, Vicent i Mari Carmen, gràcies per esta visiteta i per traslladar-nos una miqueta d'estima pels nostres tocs de campana tradicional, pels nostres campaners i les nostres campanes. Sí senyor, farem una pauseta ara en la Marcel·là i ara en seguida tornem amb més coses. Fins ara mateix.